canta tot el ritual als telèfons? Doncs aquest vídeo és l'indicat. Aquí ho descobrireu. Els telèfons mòbils creen moltíssima addicció. L'addicció és que sempre vols més, més i més. Ara tinc un concursant per preguntar-li aquestes preguntes. Digue'm, estàs enganxat a les pantalles? No ho sé. Alguna vegada t'has enfadat perquè els teus pares t'han dit que deixis el mòbil? Sí. També t'has quedat enganxat perquè en una televisió i no paraves a fer estàsis, ja saps? Sí. Doncs Dylan, jo crec que estàs enganxat. Com em puc enganxar? Necessites benestar digital. Què és el benestar digital? El benestar digital és trobar l'equilibri entre les pantalles i la vida real. Ara et donarem 4 consells per desenganxar-te. Si teniu germans o germanes, podeu jugar amb ells. Heu de tenir un horari de connexió. Mentre sopeu, deixeu el telèfon apartat i sopeu tranquil·lament. No tinguis el mòbil, pot ser llegir. Pantalles, off, vida, on. Adéu!